Conte de l'espelma presumida. Hi havia una vegada una espelma que era molt presumida. Un dia el foc se li va acostar, però ella s'hi resistia dient: No, jo no em vull encendre pas. Jo sóc molt bonica tal i com sóc, i si m'apropo em començaré a desfer. I així era sempre que l'espelma presumida s'acostava al foc. Sempre s'hi resistia i s'allunyava. Però un dia el foc gran li va dir a l'espelma petita: Mira, espelma, si tu no cremes, si tu no t'encens, perdràs tota la teva raó de ser. És veritat que ara ets molt bonica, però potser seràs encara més bonica si ets capaç de donar llum. Potser seràs més bonica si ets capaç de donar escalfor als del teu voltant. Potser seràs més bonica si ets capaç de donar caliu allà on no n'hi ha. Llavors, l'espelma s'ho va pensar i repensar molt, i al final, quan el foc gran ja s'anava fent petit i s'estava apagant a poc, va aconseguir convèncer l'espelma. Aleshores, l'espelma petita es va acostar al gran foc i es va començar a encendre. I aquest conte hauria d'acabar amb una cançó que diu així: Senyor Jesucrist, ens fa por gastar la vida, però la vida tu ens l'has donada per gastar-la. Senyor Jesucrist, ens fa por gastar la vida, però la vida tu ens l'has donada per gastar-la. Aquest conte ens ensenya que no es pot renunciar a gastar la vida per egoisme. La vida es dona senzillament, com dona la mare al pit al seu infant, o com dona la suor al pagès en el camp. Una vida amb sentit és això, és anar-la donant a poc als altres, amb el cervell i l'amor. Anar-la gastant i desgastant, però a mesura que ens anem desgastant, donem llum als que viuen a la foscor. Anem donant calor a aquells que tenen fred. Anem donant caliu a aquella gent que li falta esperança. Gasta la vida i dona llum! Senyor Jesucrist, ens fa por gastar la vida, però la vida tu ens l'has donada